Són encàrrecs que els fa l'empresa Demco. Es tracta de muntar caixes de cartrons per a aquest negoci familiar que està treballant per la multinacional francesa Schneider Electric. Aquesta ha estat una de les maneres que ha trobat el viver de Bell-lloc per superar la disminució d'ingressos sense haver de fer acomiadaments. Tant que la crisi ens ha afectat també la venda d'euro, ens hem hagut de reinventar aquí el viver i per donar sortida i donar feina a totes aquestes persones fem una activitat nova en manipulats de cartró. Des de fa gairebé ja un any, i en tant que no hi havia tanta sortida d'euro com fa uns anys enrere, hem començat a fer manipulats de cartró. Aquests manipulats es fan també per una empresa de Cardedeu, que el que fem és que ens porten el cartró retractilat, aleshores nosaltres el que fem és plegar-lo. I aleshores ens el venen a buscar amb uns palets, amb unes caixes grans, el cartró plegat, i ens paguen per aquesta manipulació. L'empresa cardedeuenca Demco, a més, ha estat la que ha creat la nova caixa amb què la Tavella distribueix les seves cistelles.